Moltíssimes gràcies, Anna i Andrea, i anem superbé de temps, també gràcies per això. I ara tu, Hernán, ens explicaràs... Ostres, perdó que no vull ser incorrecte. Explica'ns tu el manifest. Bueno, jo vinc d'Activament, una entitat constituïda i autogestionada per persones que som o hem sigut usuaris de serveis de salut mental. I amb altres entitats hem fet un manifest de les persones psiquiatritzades per la renda bàsica universal. En el nostre cas, no sé com dir-ho, és que és una obvietat, diguem, aquesta lluita, no? Per una qüestió de trencar el cercle de la vulneració de drets i de l'exclusió social que patim les persones que estem dins dels circuits de l'assistència a la salut mental. Això es va fer com molt obvi en el 2008, després de la crisi, i la quantitat de gent que va començar a tenir problemes de salut mental arran de la crisi del 2008, és absolutament evident el que estem vivint actualment, de la quantitat de problemes de salut mental que tenen a veure amb les condicions materials d'existència, amb la precarietat, amb l'exclusió, amb les dificultats econòmiques, etc. Què és el que succeeix? Que quan tenim malestars emocionals, problemes psicosocials, etc., ens diagnostiquen i el diagnòstic psiquiàtric al nostre entorn i en general al món és una de les principals barreres psicosocials que empenya les persones a més exclusió social. Com comentava el company en relació al col·lectiu trans, doncs nosaltres estem en una situació molt semblant. Les persones que estan diagnosticades d'un trastorn mental sever, 3 de cada 4 persones es troben excloses del mercat de treball. Un 50% perquè es troben a l'atur i un 25% perquè ni tan sols són població activa perquè ja han desistit, han renunciat fins i tot a la cerca activa de feina. I dels que queden treballant, vull dir, la immensa majoria a feines precàries, malament remunerades i que de cap de les maneres dignifiquen l'existència. Després també tota la perversió que suposen el sistema de prestacions condicionats i el sistema de les pensions no contributives. Els problemes de salut mental en una proporció molt alta comencen en infància, adolescència i primera joventut. Què vol dir això? Que les persones no han arribat a poder cotitzar prou abans de ser discapacitades administrativament. I per tant, el que reps és una prestació no contributiva que no és que estigui per a sota del llindar de la pobresa, sinó que està per a sota del llindar de la misèria, perquè no arriba al 40% del llindar de la pobresa el que reps. Això té uns efectes perversos molt grans. Té uns efectes perversos molt grans en relació a les possibilitats de gestionar la pròpia vida. Vull dir, et condena a una situació de dependència. Parlem d'adults que no es poden emancipar, que han de continuar fent una vida com si fossin adolescents o joves tota la seva vida, perquè amb 400 euros, vull dir, ja em diràs de quina manera pots fer una vida autònoma i independent. També té tota una sèrie de perversions com, per exemple, que les persones no es poden casar o no poden ni fer parelles de fets perquè se les traurien, perdrien l'únic ingrés que tenen. Fins i tot, més enllà de les pensions no contributives, les pensions contributives tenen l'efecte pervers de que les persones tenen por de tornar al mercat de treball. Vull dir, a diferència d'altres dificultats, d'altres diversitats, les diversitats psicosocials són fluctuants. Les persones no estem tota la nostra vida en brot psicòtic, no estem tota la nostra vida en un episodi de mania o en una depressió, no estem tota la nostra vida en crisi. Això tens moments i a vegades, vull dir, tens alguns moments puntuals a la vida i no fas un procés de cronificació. La cronificació té molt a veure amb la resposta que reps, amb les circumstàncies de vida. I què succeeix? Que, diguem, tu et trobaries prou bé per voler tornar al mercat de treball, però no vols perdre, la seguretat material que tens, més en un context com el que ens trobem ara. I més enllà del mercat de treball, més enllà de la qüestió de com et guanyes la vida, té alguns efectes pervers
que a mi em sobta perquè la gent no les coneix, no? Però les pensions contributives són revisables, sí? I ens trobem casos, per exemple, d'una companya que va decidir fer una retirada acompanyada amb el sistema sanitari, amb el seu psiquiatre, una reducció gradual de la medicació per intentar ser mare, sí? La van cridar a una revisió i li van dir si estàs bé per ser mare, estàs bé per treballar, i li van treure la pensió. Sí? Clar, la companya va portar judici a l'Estat, va guanyar, sí? Li van tornar la pensió, però pel camí va desistir del seu intent de ser mare, sí? Per tot el patiment que li havia suposat. I la companya va portar l'Estat a judici perquè ell és un col·lectiu activista on coneix quins són els seus drets. Sí? Però hi ha moltíssima gent a la que li passen aquest tipus de coses. Sí? Vull dir, no et permeten fer una vida adult, no et permeten exercir els teus drets de ciutadania més elementals, fins i tot el de la maternitat, sí? Amb com està pensat el sistema actualment. No? I en termes generals, com succeeix amb l'ingrés mínim vital, sí? Diguem, has de tota la teva vida, sí? Utilitzar la discapacitat, sí? Com una carta de presentació per poder tenir accés a drets més bàsics, a recursos, a atenció, etc. I costa molt sortir dels circuits de la discapacitat. Sí? I el que dèiem abans, fins i tot, vull dir, en el sistema pervers, diguem, la poca flexibilitat que et dona per provar alternatives i per desvincular la vida del treball, sí? També tenim la perversió dels centres especials de treball, que se suposa que reben tot el suport de l'Estat perquè són un trampolí perquè les persones puguin tornar al mercat ordinari, al mercat protegit, però tenim un percentatge al voltant del 3% de les persones que entren al mercat protegit que acaben tornant al mercat ordinari. En realitat, és un pou del qual, quan entres al circuit, és molt difícil de sortir-ne. I entre les qüestions bàsiques per les quals és molt difícil de sortir-ne perquè no tens alternatives, sí, per poder provar o per poder fer més enllà de la que tens al teu abast, perquè tens moltíssima discriminació en el mercat laboral ordinari, perquè la teva identitat queda vinculada a tot arreu a partir d'una categoria psicopatològica i a partir d'un certificat de discapacitat, i perquè, diguem, les úniques possibilitats que tens de tenir els teus propis ingressos estan molt vinculats als circuits de les discapacitats. Per nosaltres és com qüestió bàsica i fonamental tenir una renda bàsica universal. Gràcies. A mí me gustaría recuperar algo que comentó la compañera, que es la esencia de la lucha del activismo loco a nivel mundial, ¿sí? Cuando dijo que había que dejar de ser objetos de intervención para pasar a ser sujetos de derechos, ¿sí? Ser pensados como objetos de intervención es básicamente lo que nos sucede a nosotros y a partir de la cual vienen todas las otras vulneraciones de derechos, ¿sí? El sistema de salud mental en Cataluña, en España y en el mundo está fundamentado en la vulneración estructural y sistemática de derechos. ¿Por qué? Porque está fundamentado en la involuntariedad, ¿sí? Ingresos involuntarios, medicación forzosa, hasta diciembre del año pasado la esterilización forzosa o no consentida, ¿sí? Básicamente, sí, digamos, lo que se habla de que no hay recuperación sin autodeterminación, pues ya me dirás qué autodeterminación puedes tener de tu propia existencia sin las condiciones materiales para poder hacerlo posible, ¿no? Ese paso de ser sujetos de objetos de intervención a sujetos de derechos que nosotros los vivimos cotidianamente y que es la esencia de todas las violencias que nos supone, ¿no? La psiquiatrización, ¿sí? A un nivel más macro es exactamente lo mismo que le sucede a la población en general en relación a ser objetos de control, ¿no? A través de cómo se cubren las necesidades materiales de existencia, ¿sí? Lo que estaban diciendo, ¿no? Antes con lo mismo, ¿no? En relación a poder cubrir, yo qué sé, el derecho a la vivienda, el poder cubrir el derecho a la sanidad, de la educación, etcétera, ¿sí? Básicamente para nosotros esa frase es la esencia, ¿sí? de todo el activismo de los colectivos de personas psiquiatrizadas a nivel del mundo. Gracias.